la dona asseguda al sofà, que va començar a xisclar com si hagués caigut en un riu ple de pirates. El pallasso es va posar dret, s'apropa ràpidament a la dona i la va ruixar amb un raig d'aigua que va fer sortir d'un clavell de plàstic que portava del trau de l'americana. La dona va caure immediatament i el pallasso va aprofitar per fugir del risc. Així que va obrir la porta, però es va topar amb un venedor d'enciclopèdies que tot just anava a tocar el llibre. El venedor va quedar desconcertat. No sabia que fessin una festa infantil, va aconseguir dir. Com que l'home li barava el pas de la fugida, el pallasso li va encaixar la mà amb força i el venedor va botar cap enrere, en patir una descàrrega elèctrica. Mentre corria escales avall, el pallasso es felicita de portar aquella broma de l'ordinador d'encaixar mans. Una vegada al carrer, el pallasso va passar pel costat del venedor de gomos i li va dir fluixet: "Escambrem la noia, el robatori està enllunyat." I tots dos van engegar a córrer fins a una furgoneta de vidres negres que els esperava aparcada a la cantonada. A dins ja s'hi primaven els de gomos.